Ells són els investigadors de la Universitat Politècnica I de la Salle que en un futur podrien canviar el camp de la logopèdia, la biomecànica, la medicina o la robòtica. I és que el seu projecte d'investigació, anomenat Unison, podria permetre idear, a partir dels seus càlculs numèrics, un simulador de veu capaç de reproduir el timbre d'una persona basant-se en l'anatomia interna del paladar I de les seves cordes vocals. El projecte, que finalitza el 2016, té com a objectiu poder arribar a reproduir sons sil·làbics, però en un futur llunyà, altres projectes que recullin el seu relleu podrien aspirar a ser capaços d'emetre la veu exacta d'un subjecte. Per reproduir la veu d'una persona hauríem de fer experiments amb els seus teixits vocals, amb les seves cordes vocals, hauríem de fer una ressonància per saber exactament com és la seva cavitat vocal, fins I tot la humitat de la seva boca, tot això determinarà quines són les dades de la persona en concret I quina veu emet aquesta persona. La seva aplicació, per tant, podria estendre's a àmbits mèdics per solucionar problemes vinculats a l'aparell fonador. Si a partir d'una ressonància magnètica d'un individu nosaltres podem ser capaços d'emular quina és la seva veu, podem saber si en aquest individu doncs, li ha de practicar una certa operació quirúrgica, quin serà el resultat, com això afectarà la seva veu. O un nen que tingui dificultats de parla, doncs li podrem dir, perquè nosaltres visualitzem com surten les ones, no? Com es propaguen per l'interior del tracte vocal I surten a l'exterior, li podem dir on ha de col·locar la llengua, perquè si la col·loca en un determinat lloc canvia el so que està emetent, etc. Aquesta investigació, que pertany als projectes de recerca del risc que finança la Unió Europea, es fa en col·laboració amb altres equips d'investigació de Nuremberg, Grenoble I Estocolm.